Tenim el plaer de que ens acompanyi en el Club de Lectura de Full Clara Berenguer, doctora en Història de l'Art per la Universitat de València i també amb una tesi doctoral d'Il·lustració Infantil Valenciana. Moltes gràcies per acompanyar-nos. I estem ací per a parlar del llibre Dues monedes, la novel·la gràfica de Núria Tamarit, editada per Andana. Què transmeten les il·lustracions de la novel·la? Les il·lustracions de Dues monedes crec que són unes il·lustracions amb una personalitat artística molt gran. De fet, crec que no són les il·lustracions de Dues monedes, sinó totes les il·lustracions de Núria tenen com una gran força creativa que es demostra tant en el contingut, com és el cas de la novel·la gràfica de Dues monedes, com en la forma. Perquè crec que Núria treballa molt bé els colors, treballa molt bé la composició, treballa molt bé la figuració humana, no? Són unes figures com molt particulars i, per exemple, a mi una de les coses que més m'agrada és com en uns traços supersenzills aconseguís dir tantes coses, no? Quines podríem dir que són les fonts de les que veu l'estil de l'autora? Jo crec que això és una pregunta un poc complicada i que potser hauria de respondre Núria o que Núria respondria millor, però des d'un punt de vista personal, a mi em porten a pensar o a recordar la meva infantesa i sobretot les imatges que jo vaig llegir o vaig observar durant la meva infantesa. No? Núria té alguna cosa d'aquesta essència de la il·lustració valenciana dels anys 80, no? És com molt, molt fresca, molt acolorida i no sé si en certa manera ella veu de tota aquesta plàstica i després la sap fer seua, no? Però és, com et dic, és una percepció personal. Quina és la importància que pot tindre la il·lustració per a que els joves lectors, el públic infantil, el juvenil, tinguin una mirada crítica de la lectura i del món? Jo crec que per a respondre a la pregunta hi ha que dir que té molta importància, però afegiria que potser les il·lustracions tenen la mateixa importància que qualsevol text literari, no? Les imatges o la il·lustració t'ajuda a entendre el món i t'ajuda a interpretar el món de la mateixa manera com dic que poden fer-ho les històries. Aleshores, crec que són un llenguatge, bueno, un llenguatge que té unes certes convencions o que cal saber interpretar, però que pot despertar una conversa i pot conduir els lectors més menuts o els lectors joves cap a aquesta interpretació o aquest coneixement del món, amb l'ajuda visual, no? L'autora, Núria Tamarit, il·lustra Àfrica per a trencar tòpics. Tu, com a lectora, quins penses que són els missatges que ens ofereix la novel·la? A veure, jo sí que m'agradaria dir que Dues monedes, independentment del missatge que puguem extraure, s'ha de llegir perquè és una història que entreté, que està molt ben explicada tant des del punt de vista del text com de la imatge i que s'ha de llegir per llegir, no? Reivindica un poc el plaer de llegir per llegir més enllà dels missatges que puguem buscar, però és un text o és una història en la qual Núria sí que ha introduït tota una sèrie de missatges que a més ho fa molt bé perquè ho fa a través d'una protagonista adolescent, no? Una protagonista occidental adolescent que arriba un poc, no se sap ben bé per què o de casualitat, crec que si no recordem malament és sa mare, no? a Senegal i crec que un poc com remugant, no? O com no massa contenta amb la decisió de passar 3 mesos i de sobte el que ella considera que són tot obstacles, com per exemple no tindre un bany en condicions, no tindre una dutxa com la que ella té a casa, és passar la història buscant wifi, però hi ha un moment que ella fa un clic i crec que és un poc aquest missatge que tu em preguntes, no? És com al final acaba donant-se que moltes de les coses que en Occident són molt importants en realitat no tenen tanta importància, no? I això li ho dona Àfrica. Com i per què recomanaries aquesta lectura? Jo recomanaria Dues monedes perquè és una novel·la gràfica, perquè és una història que s'ha de llegir amb el text i amb la imatge, i això per a mi ja són molts punts per a recomanar-la, però la recomanaria sobretot per dos motius. Un, perquè és una obra feta per Núria Tamarit. Núria Tamarit és una il·lustradora valenciana i crec que hi ha tota una generació d'il·lustradores valencianes que
anava a dir que són emergents, però que ja no són emergents, que estan ben consolidades dins del món editorial i que estan fent treballs molt interessants, entre els quals està Núria, però crec que comparteix feina i plors i alegries amb moltes altres, com Paula Pell, Una Pan, etc. I després la recomanaria també perquè és un premi, és el primer premi de novel·la gràfica de la institució Alfons el Magnànim, és del 2018 i crec que és una percepció personal, però trobo que no se li ha donat la importància que té. Aleshores, crec que Dues Monedes sempre és una bona recomanació i cal anar recomanant-la sense que ens oblidem d'ella. Pues Clara, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per aportar-nos aquestes pinzellades per a conèixer un poc més l'obra de Núria Tamarit, Dues Monedes. Gràcies. Gràcies.